li ensenyava abans al Javi que just avui en el suplement econòmic, setmanal econòmic del Punt Avui, sobre una pàgina sencera parlant d'alguna altra assegurança possible. Per tant, nosaltres, i sent absolutament conscients que estem dins del sector assegurador, i el sector assegurador és un dels sistemàticament més carques, més de dreta fascistoide que hi ha en el món econòmic, però hem iniciat aquest camí de desplegament de l'assegurança. Dir-vos també que en l'àmbit socioempresarial estem contribuint conjuntament amb la Veloz, amb REAS, amb la Red d'Economia Alternativa i Solidària, estem contribuint a impulsar i serà de naixement relativament pròxim, naixement públic relativament pròxim al portal de consum responsable, que vol ser una plataforma a internet on es parli de consum responsable, de consum crític, no des d'un punt de vista instrumental al servei de les polítiques de maquillatge socioambiental vinculades a la responsabilitat social empresarial. Vol ser un referent dins del món internet de consum crític, de consum responsable des d'òptiques d'economia social i solidària, des d'òptiques orientades a la transformació social. Aquí, necessàriament molt breu, acabo amb les pinzellades que expliquen les dimensions de les cooperatives des del punt de vista socioempresarial i dir-vos que aquesta dimensió socioempresarial no seria possible sense una intervenció en un àmbit sociopolític. Un àmbit sociopolític que pretén fer visible a l'economia social i solidària, a l'economia cooperativa, a l'economia solidària, fer visible com a sector econòmic alternatiu. És a dir, no és possible, considerem, la viabilitat de projectes socioempresarials com els d'arts cooperativa sense encaixar aquests projectes en una estratègia més global de construcció de sector econòmic alternatiu. Nosaltres som del parer que la viabilitat socioeconòmica dels nostres projectes només és possible si estan clarament, objectivament orientades a un procés de transformació social i dins d'aquesta estratègia incorporar explícitament el compromís de fer visible una altra economia, un sector diferent econòmic que faci evident que hi ha altres maneres de concebre i practicar l'economia i l'activitat també de tipus empresarial. Nosaltres sabem que en determinats àmbits parlar d'empresa pot significar una provocació, provocar urticàries, sarcollido. Hòstia, diu, des dels moviments socials fer empresa. No, escolteu, fer empreses empendre. Fer empreses empendre. I ha d'estar incorporat, permeteu-me que parli amb aquesta rotunditat, ha d'estar incorporat en els compromisos dels moviments socials pel que fa a la transformació de la societat. Els moviments socials són imprescindibles per denunciar, són imprescindibles per mobilitzar a partir d'aquesta denúncia i són igualment imprescindibles per impulsar dinàmiques de construcció proactiva de caràcter alternatiu. Ens hem afartat en el bon sentit d'explicar això a les places del 15M. Les places del 15M han estat màxima expressió de la denúncia i mobilització, però encara hi ha un buit i un vertigen quan ens preguntem, quan estem a les assemblees de les places, però què fem? Doncs una de les coses que hem de seguir fent, que hem de fer, a part de seguir denunciant i seguir mobilitzant, és comprometre'ns com a persones que treballem, com a persones que consumim en relació a la construcció d'economia alternativa. I això vol dir, si volem treballar, impulsar dinàmiques que incorporin la cooperació i l'autogestió dins del treball, és igual que aquestes dinàmiques d'entrada formalment no siguin cooperatives, però sí que incorporin els valors cooperatius, això serà un procés. Com a persones consumidores, prioritzar el consum crític, consum responsable. Si podem, com a persones que utilitzem el diner, entendre
que el diner pot ser utilitzat d'una manera diferent i entendre que hi ha projectes com COP57 o projectes de banca ètica i solidària. Per tant, és absolutament imprescindible assumir un compromís en tant que persones que individualment formen part dels moviments socials en relació a la construcció d'economia cooperativa i d'economia solidària. Per tant, el nostre projecte cooperatiu i molts altres projectes cooperatius no només són socioeconòmicament viables si estan encaixats, articulats en les federacions de cooperatives i en les xarxes d'economia solidària, amb totes les contradiccions que això comporta. Perquè dins del cooperativisme, que comentàvem abans, coexistint propostes, deixeu-m'ho dir així, que des d'un punt de vista transformador, en el millor dels casos, són propostes que encaixarien des de, si voleu, des de sociologia política o des de plantejaments de transformació social, són propostes que encaixarien més en una mena de refundació humanista del cooperativisme que no pas en una construcció de caràcter postcapitalista alternativa. Però amb tot som del parer que convé que la nostra veu, la veu de les propostes cooperativistes orientades a la transformació social, tinguem una presència dins del món federatiu on coexistim amb cooperatives que no es fan aquest tipus de plantejament. I simultàniament hem de formar part de les xarxes d'economia solidària